1969, una nena neix als Estats Units. És la petita de 3 germans. La seva mare, la Patricia, és una ex-cantant d'òpera i el seu pare és un enginyer aeronàutic negre d'origen veneçolà. Aquest fet, que és negre, no seria gens rellevant. Però quan la nena és petita, la seva família no para de rebre amenaces, insults i agressions racistes. De fet, en un moment els incendien el cotxe o fins i tot els hi enverinen el gos. En aquest ambient hostil, el matrimoni trontolla per tot arreu i quan la nena només té 3 anys, el matrimoni es trenca. Ella va viure amb la seva mare i la relació amb el seu pare passa a ser pràcticament inexistent. Per cert, si encara no em segueixes, jo crec que ara és el moment. Apreta el més, va. Seguim. Un dia la seva mare està assajant una òpera que és el Rigoletto de Verdi. En un moment donat s'equivoca i no entra en el moment que li toca cantar. La nena ho sent i li marca amb precisió el moment que ha d'entrar cantant en italià. La seva mare queda totalment impressionada amb la capacitat que té per imitar el so de l'òpera, ja que recordem que només té 3 anys. Durant la seva infantesa passa moltes hores sola a casa, ja que la seva mare no para de treballar. I aprofita per cantar, a totes hores canta. 1985. Amb 15 anys es gradua a l'institut, però podríem dir que no és una molt bona estudiant. De fet, els seus companys li diuen Mirage, perquè molts dies fa campana per poder treballar en un estudi de música local. Aquesta vinculació amb l'ambient musical de Long Island fa que conegui un productor musical i comenci a escriure i a gravar les seves pròpies cançons. 1987. Es trasllada a Nova York. Allà segueix la seva carrera musical i a més treballa de cambrera per poder pagar les factures. Una nit assisteix a una festa acompanyada per la seva amiga i cantant també Brenda K. Starr. La Brenda li presenta al president ni més ni menys que de Columbia Records, Tommy Mota, i li entrega una maqueta. Quan surt de la festa, la posa al cotxe, l'escolta i només arriba a casa la truca per oferir-li un contracte discogràfic. 1990. Després de 3 anys de treballar, publica el seu primer disc, un àlbum que es diu exactament igual que ella i que inclou cançons que arriben a ser número 1 a tot el món. Però la seva cançó insígnia, la que la fa molt famosa i que encara a dia d'avui segueix sonant amb moltíssima força, la publica ni més ni menys que el 29 d'octubre de 1994 dins un disc de Nadales, que ja saps de qui estem parlant, no? Efectivament, estem parlant de Mariah Carey. En fi, a partir d'aquí la història la coneixem tots, Premis, discos, milers d'actuacions i una de les cantants més importants del món. I ara la pregunta és molt fàcil. Quina és per tu la millor cançó de Mariah Carey? Deixa'm comentaris, va. En fi, ara ja saps una mica com va començar tot.